polers. Gràcies a aquesta polea jo transmet el moviment del meu peu a la màquina. Ara la deixo caure, perquè això l'únic que fa és de pes perquè caiga. I ara pugen uns altres. He pujat el primer, el segon, el tercer, el quart no, el cinquè sí, el sisè no, el setè no i el vuitè no. Ara puja el primer i el segon, el tercer ja no ha pujat. Segons, mira com a la volta. I tu diràs, i per què això? Doncs el teixidor no maneja 4 calques, sinó només una. I l'ordre perquè pugen els perxats la dona la màquina. El qual va més ràpid, no? Va més ràpid i permet fer dibuix. Miren un altre igual, però sense restaurar. En la cartonada encara damunt. Sí. Igualeta, falten les agulles que estan ahí baix i els cartons donen l'ordre de sí, no, o sigui, sí, no, no, sistema binari. Esta perteneix a aquell teler. Eixa pertany a este. Però clar, jo no tinc altura, sí, i també em fa por el que eixos pesos, perquè això li fa molta vibració a tota l'estructura, i em fa por.